Vinga, doncs bon dia. Però abans de començar m'agradaria, som molts, i llavors m'agradaria fer un test, un qüestionari, una enquesta, vaja. A veure, quanta gent d'aquí està treballant ara amb esport? Molt bé, majoria. Vale. Quants dels que esteu treballant amb esport esteu amb esports d'equip? Majoria. Amb esports individuals? Molt bé. Llavors, esteu treballant de preparadors físics o de... Bé, qui treballa de preparador físic? Fent preparació física. Qui treballa fent d'entrenador o de monitor? Molt bé. Més preguntes. Així sé qui sou i llavors puc una mica orientar més els exemples. Què voleu fer després? Qui vol fer preparador físic? Qui vol ser preparador físic? Bueno, clar, preparador físic pot ser moltes coses. Qui vol ser professor d'educació física? Qui vol ser preparador físic d'un club o d'un equip o d'una federació? Qui pretén fer, d'entrenador personal, que es pot fer diverses coses alhora. Què més? Qui vol fer investigació? Qui vol fer això que està de moda ara del coaching esportiu? Veig que en Jaume està entrenat, si no us hauríeu de barallar amb ell. Bueno, molt bé. Bueno, doncs, ara que ja sé més o menys... Hi ha algú que amb totes aquestes preguntes no hagi aixecat mai la mà? Quina seria la pregunta adequada per tu? Molt bé. Bueno, doncs, a veure si a través del que queda de curs t'inspires, eh? I va, vull anar per aquí. Molt bé, doncs començarem. A veure, això, aquesta xerrada, com ha comentat en Jaume, és fruit del meu treball durant ja 15 anys. I com veieu aquí, l'altre dia fent recompte, doncs eren més o menys 26 modalitats esportives en les que he treballat i ja passa de 179 entrenadors. Ara mateix ja són 181 els que he assessorat. Tot això doncs, queda recollit, vaig aprofitar tota aquesta experiència per recollir-la en aquell llibre, que alguns ja coneixeu i alguns potser heu mirat. I una mica la xerrada d'avui fa referència als aspectes més importants que jo crec que estan connectats amb el rendiment, aspectes de la comunicació, que poden fer que el rendiment doncs, puguem aconseguir progressar millor en els entrenaments, optimitzar millor els entrenaments i després poder demostrar el rendiment aconseguit. Sembla que la comunicació és una eina transversal, que de fet ens permet, és l'eina que fem servir per treballar qualsevol altra cosa. Si és preparadors físics, si vosaltres voleu ser preparadors físics o entrenadors personals o professors, fareu servir la comunicació. Llavors, encara que una cosa és saber de la vostra feina i després és la forma com comunicar-ho. Llavors, el meu treball durant aquests anys va molt d'això, d'ajudar els entrenadors, entre d'altres coses que faig, però ajudar els entrenadors a ser capaços que les idees que tenen sobre el seu esport sí, la puguin traspassar en els esportistes correctament, el millor possible. Llavors, hem vist que aquestes idees que us presento avui són les que ajuden més. La comunicació, com a eina transversal en un entrenador, que és, sobretot avui ens dedicarem a la comunicació dels entrenadors, perquè és realment qui més s'aprofita d'aquest treball. Els entrenadors han de liderar. Fixeu-vos que el lideratge doncs,
ja és una mica el que significa és el fet de dir, va, seguiu-me, no? Jo marco el camí i vosaltres em seguiu a mi. Jo marco el camí correcte, jo marco el camí doncs, que ens pot portar a bon port, ens pot portar a que l'equip o el grup d'entrenament aconsegueixi els seus objectius i vull que em seguiu. Llavors és la capacitat de l'entrenador per fer que el seu equip de treball, el seu grup d'esportistes, realment el segueixi. Llavors, dintre de les tasques de liderar, doncs, bueno, tenim bastantes, tenim bastantes. Llavors, avui en farem referència a algunes d'aquestes. Una altra cosa que fa l'entrenador, clar, això sembla una... és entrenar. L'entrenador, a part de liderar el grup, o sigui, portar-lo cap a aconseguir els objectius, una cosa que fa és entrenar, o sigui, la feina d'entrenar. Clar, en aquesta feina, doncs, ens trobem tots aquests aspectes. Clar. Motivar, marcar objectius, instruir, corregir, coses que vosaltres com a professors d'educació física, com a entrenadors personals, també haureu de fer. Vosaltres haureu d'entrenar. Potser no entrenareu tècnica ni tàctica, però entrenareu els aspectes físics. I segurament tots aquests aspectes també us haureu de tenir en compte. Per tant, moltes de les coses que diem avui, encara que no acabeu, que sí que ho esteu fent, perquè molts esteu entrenant, però encara que estigueu fent de preparador físic, també haureu de tenir en compte doncs, tots aquests aspectes per ser capaços d'entrenar els vostres esportistes, en aquest cas, amb el que és l'esport o amb el que és la preparació física. I una altra cosa que fa l'entrenador és representar. L'entrenador representa l'equip, representa el club, es representa ell mateix, i per tant, doncs aquí és una mica la comunicació, penseu que és una eina per transferir aquesta filosofia, aquesta imatge, això que vol que l'entrenador, amb el que vol construir l'equip, amb el que vol motivar els seus esportistes, doncs també hi ha la faceta de doncs, això, representar-ho portes en fora. Llavors aquí també és una de les feines que faig és ajudar els entrenadors en aquest aspecte a portar-ho el millor possible. O sigui que tenim aquests tres aspectes. Liderar, entrenar i representar, que tots, la comunicació és l'eina transversal que hem de fer servir en tots aquests aspectes. Heu vist les imatges? Coneixeu aquest entrenador? Jaume Ponsarnau de Manresa. Clar, em direu, home, ja té val, eh? Hauries pogut escollir un altre exemple i no un entrenador que encara no ha guanyat la Lliga, que porta 8 derrotes. Aquest any portem 8 derrotes. Però que molts dels exemples són del Manresa, perquè jo treballo amb ells des del 2006, des de l'any que estaven a l'Alep, aquell mateix any ja vam pujar, i des de llavors estem a la Lliga ACB amb un dels pitjors pressupostos de la Lliga. I aquest any ho estem passant malament. O sigui, estem ara amb 8 derrotes. Bueno, jo crec que vosaltres, per sort, vosaltres sou professionals o sereu professionals de l'esport i no sou periodistes, perquè si fóssiu periodistes començaríeu a xiular i com pot ser 8 derrotes, això és una crisi, no sé què. Però com que sou entrenadors, sabeu que a vegades, per molt bé que facis la feina d'entrenador, hi ha altres factors que també influeixen. I això vosaltres ho enteneu millor que no pas els periodistes o el públic en general. Llavors, jo precisament he escollit aquest exemple, a part d'aquí treballo, perquè a pesar d'estar amb 8 derrotes, i sé que ho és ara mateix de la competició, de moment, no pot ser, tot pot ser, però de moment no hem sentit cap crítica ni de la premsa, ni del públic, ni dels propis jugadors, ni de la directiva. De moment no hi ha hagut cap mena de desunió, l'equip està unit, a pesar de la tensió bestial que hi ha dintre, pel fet de voler guanyar. Va, llavors dius, com s'aconsegueix això? Així veus altres equips que ja han començat a despedir, per exemple, en bàsquet han despedit ja dos entrenadors, el del Fuenlabrada i el del Tau, bueno, del Caja Laboral, l'Ivanovic. Dius, com s'aconsegueix això? Doncs una de les coses que ajuda que passi això, que a pesar d'una crisi de resultats bestial
doncs el grup es mantingui ferm és gràcies a aportar bé aquests tres aspectes. I portem bé aquests tres aspectes gràcies a la comunicació. Vull dir que està clar que, fixeu-vos el títol, connexió entre comunicació i rendiment. Estàs parlant de 8 derrotes seguides? Sí. Perquè jo crec que si no estiguéssim fent les coses com les estem fent, segurament ell ja no hi seria. Ja ho haguéssim fet fora. I en canvi, fent les coses com les estem fent, tothom sap que és ell qui ha de remuntar això. És qui ajudarà millor l'equip a remuntar això. Tot pot ser que després demà hi hagi una notícia al contrari, perquè amb l'esport mai se sap, però ho dubtaria molt. De fet, fa 2 anys ja vam estar en una situació similar amb 6 derrotes consecutives. No és una cosa nova per nosaltres. Abans en Jaume ha comentat que després podríeu fer preguntes, però en realitat les podeu fer sempre que vulgueu. I de fet, per mi millor, perquè si pregunteu qualsevol cosa de qualsevol dels vostres equips o dels esportistes que porteu, jo ho aprofito perfectament. I així faig la xerrada, l'adapto més a el que necessiteu vosaltres. Anem per la primera idea. N'hi ha 6 punts que veig que tenen molta connexió amb aconseguir que l'equip funcioni bé. El primer punt, fomentar el diàleg. Fomentar el diàleg. Que de fet ve a respondre a un dels principis que jo crec que és el primer principi que surt en el llibre, que és que la comunicació és cosa de dos. És cosa de dos. Penseu que moltes vegades pot haver-hi la tentació de dir, doncs jo faig molt bé la meva feina, dono molt bones instruccions, faig molts discursos, explico molt bé el que vull transmetre, però això per mi encara no és comunicació, és traspàs d'informació molt ben donada. Però la comunicació és quan tens en compte l'altre i a partir d'aquí doncs comences a modular el missatge, comences a fer-lo diferent, comences a adaptar-lo, per aconseguir que la teva idea com a entrenador passi a ser la idea del jugador o de l'esportista. Aquest és l'objectiu que pretenem, que la vostra idea acabi sent la idea dels vostres esportistes. Llavors el que veiem és que si hi ha diàleg, això ho fem millor. Fer participar els esportistes en la comunicació, fer-los participar, muntar reunions en els entrenaments, preguntar, fer-t'ho venir perquè els esportistes participin. Fixeu-vos que els beneficis que té és que millores la relació, millores la confiança i, a més, com que parlem les coses, els esportistes acaben tenint més consciència del que estan fent i de com ho estan fent. Perquè com que ho parlem més, hi ha més consciència. Després veureu el valor que té això. Per fomentar el diàleg és important que l'entrenador desenvolupi una habilitat que en diem escolta activa. Escolta activa. Que és ser capaç de quan l'esportista et parla, escoltar activament, escoltar-lo, de veritat. Però al mateix temps, com que els entrenadors han de parlar molt, a xerrades, reunions, etcètera, també entrenem els entrenadors a que provoquin l'escolta activa, que la provoquin. Llavors, per exemple, una forma de provocar que els esportistes escoltin activament és fent preguntes. O sigui que l'entrenador, en lloc de fer grans explicacions, fa preguntes. Fa preguntes. O fa repetir les coses més importants. Fer preguntes o fer repetir les coses importants, per exemple. A part, doncs, escoltar activament implica que el contacte visual hi sigui, que la gent estigui mirant, que hi hagi connexió, que hi hagi connexió de veritat. I a vegades costa en un vestidor. Quants aquí heu viscut la situació que esteu en un vestidor intentant fer una xerrada i els jugadors o els esportistes no miren? Quants aquí ha viscut aquesta situació? Jo l'he viscut,
I què feu? Què feu quan us passa això? Pujar el volum. Què més? Cridar l'atenció. Com les fas? Picant de mans o dient una cosa que no té al cas. Picant de mans, dient una cosa que se surt del guió i llavors captes l'atenció de la gent. Què més? Més trucos que feu servir? Preguntar. Fixeu-vos que el que és molt important és que la comunicació és responsabilitat vostra. Si els altres no estan atenent, en lloc de culpabilitzar-los, heu de pensar què puc fer jo per comunicar-me millor. Què puc fer jo per comunicar-me millor? Perquè la responsabilitat és vostra. Tots els entrenadors ens agradarien que els esportistes estiguessin motivats, concentrats, amb ganes d'escoltar. A tothom ens agradaria. Però no sempre és així. Llavors, si passen coses d'aquestes, la responsabilitat és vostra. Heu de ser vosaltres qui canvia la comunicació per aconseguir els efectes que voleu. I això és... Si sortiu d'aquí amb aquesta idea, jo ja en tinc prou. La responsabilitat és vostra. Si la comunicació falla, jo vull transmetre una idea. Jo sóc responsable de com transmeto aquesta idea perquè arribi. Per tant, deixem de culpabilitzar els esportistes, deixem de queixar-nos i fem coses. Fem coses. I l'altre concepte important per tenir en compte l'altre i fomentar el diàleg és l'empatia. És l'empatia. Algú sap el que és l'empatia? Posar-te en el lloc de l'altre. Exacte. Aquí diuen, doncs, posar-te en el lloc de l'altre. Entendre'l des de la seva pròpia posició. No des de la teva manera de funcionar, no, des de la seva. De fet, el concepte de mapa, que no sé si en Jaume us ho ha explicat o l'explicarà, que és un concepte lligat a la PNL, el concepte de mapa és... Tots tenim el nostre mapa per funcionar. Tots tenim el nostre mapa. El nostre mapa està construït a base de pensaments, creences, experiències, i tenim com un Google Maps aquí dintre que ens permet anar per la vida d'una forma que, bueno, sembla que a nosaltres ens funciona. I cadascú té el nostre, cadascú té el seu mapa. Ara, si féssiu i us canviéssiu el cervell, ja veuríeu que potser no sabríeu ni sortir d'aquí. Perquè cadascú té el seu propi mapa, li funciona amb ell, però això no vol dir que la teva forma de veure les coses li funcioni amb una altra. Atenció, que això és important. Per tant, quan tenim esportistes, el primer que hem de fer per millorar, per fomentar el diàleg, és que quan hi hagin conflictes, quan hi hagin coses que no ens agraden i tal, pensar què li deu estar passant des del seu propi punt de vista. Què li deu estar passant? Això que està fent, si em poso al seu lloc, puc entendre-ho millor? I entenent-ho millor, seràs capaç de comunicar millor. I finalment, un altre concepte és el metaobjectiu. El metaobjectiu és la intenció positiva que tots tenim darrere de les coses que fem. Qui condueix? Aquí hi ha algú que condueixi? Sí? Hi ha algú que no hagi sobrepassat mai el límit de velocitat? No hi ha ningú, eh? O sigui, esteu fent una cosa il·legal, però tots teniu una intenció positiva, segurament. Voleu arribar d'hora a un lloc per no quedar malament, o senzillament us agrada la velocitat, i us agrada, us sentiu bé, notant que teniu el control del cotxe o de la moto, no? Ah, no. Aquesta és la intenció positiva. Això no vol dir que ho estigueu fent bé, però és la vostra intenció positiva. Veig que hi ha debat aquí, eh? Hi ha algú que corre molt, aquí, eh? Els mapes, no m'ha quedat clar. Perdeu, que si no sento la pregunta. Una sola veu. El tema dels mapes no m'ha quedat gaire clar a mi. Tema del mapa. El mapa, bueno, posi forma d'anar per la vida. O sigui, forma com tu interpretes les coses per anar per la vida. És la teva forma de funcionar. Les teves creences, els teus pensaments, els teus valors. És una forma molt sintètica de dir la forma de funcionar teva. Que evidentment no és la mateixa que la dels altres. Forma de funcionar, tendir en mapa, i intenció positiva que tots tenim al darrere. Us explicaré un exemple. Ja fa 3 temporades, tenim un jugador a Manresa, final de partit, aquest jugador no el feia bé,
no està fent-ho bé en aquell moment, l'entrenador el canvia i el jugador surt enrabiat i cop de puny a la valla publicitària i es trenca el dit petit. 4 setmanes de baixa. Sembla que ho van haver d'intervenir tot. Clar, dius, bueno, evidentment està malament, evidentment va tenir multa. Però quina intenció positiva devia tenir darrere? Se us ocorreix alguna intenció positiva? Una intenció positiva que justifiqués aquesta conducta. Desfogar-se. Es va desfogar, eh? Però què justifica que es desfogués? Para no chillarle al entrenador o sentar a otra cosa peor. Bueno, fixeu-se. Aquí faig això per no fer una altra cosa pitjor, que és insultar l'entrenador. Aquesta ja podria ser una intenció positiva. Us diré quina va ser. Digues, digues, tu també. Estar les ganes que té de jugar. Bueno, està clar que això mostra les ganes que té de jugar. La intenció positiva en aquest sentit, era un jugador que teníem d'Ucraïna i era el primer cop que venien els seus pares a veure'l, aquí a Espanya. Llavors ell volia quedar molt bé davant dels seus pares. A més, era el primer cop que sortia d'Espanya. Llavors, el veure's frustrat, doncs el fet de poder jugar els minuts importants o que el canviessin i això, doncs va provocar aquesta reacció. Però la seva intenció positiva, que era agradar als pares, que els pares se sentissin orgullosos, és comprensible? Va, llavors, si tu entens això, li poses la multa igual, eh? Però després el tractes d'una forma com a persona que fa que la relació millori. Això és important, eh? Per tant, fixeu-se que el fet de tenir en compte a l'altre, en els jugadors, per comunicar, tenir molt en compte què opinen, què pensen, com ho veuen, etc. Has de tenir autoritat per poder fer això. Perquè si et sents insegur, segurament fallaràs en aquest aspecte. I de fet, quan això en els cursos d'entrenador ho diem, molts diuen, home, però és que vols dir que si deixem que els jugadors opinin tal, no perdrem l'autoritat? Normalment aquesta pregunta te la fa la gent que no se sent segura. I aquí veiem la diferència entre tenir autoritat o gastar autoritat. Algú s'atreviria a dir la diferència entre tenir autoritat i gastar autoritat? Que gastar autoritat és ser autoritari, és a dir, imposar les teves idees sense parlar-ne abans. I en canvi tenir autoritat és, a través del diàleg, fer-te respectar i marcar uns límits. Bueno, està relacionat amb això que dius. Ho heu sentit? És tenir autoritat parlant-ho, convèncer l'altre, etc. I gastar autoritat ja és potser més en formes autoritaristes, no? És a dir, aquí mano jo i tu, i ja està. I de fet és això. Quan parlem d'autoritat és qui pot decidir què. I l'entrenador té autoritat per canviar el jugador. És ell qui ho ha de decidir, ell té l'autoritat. I ell té autoritat per posar una multa. I ell té autoritat per fer fora el jugador. Perquè pot decidir-ho. Però no cal que gasti autoritat de ja està bé, no sé què, fora, aquí mano jo, tal, aquestes formes. Formes militaristes, formes autoritàries. No cal, perquè si fas això et desgastes. Et desgastes. I no cal fer-ho si tens l'autoritat. Tens l'autoritat, l'exerceixes sense gastar-te. Llavors, el que veiem és que els entrenadors que tenen autoritat, curiosament, són els que, curiosament, de fet és normal, que accedeixin més al diàleg, perquè no tenen por. No tenen por. No es protegeixen perquè no tenen por a ser qüestionats. I per això permeten el diàleg. Llavors, jo crec que és un molt bon model d'entrenador avui mateix, i que és el que s'està cada cop instaurant més. Alguna pregunta d'aquest primer punt? Alguna pregunta? Queda clara la idea? Sí? Fer participar l'altre, fomentar el diàleg,
treure'n efectes beneficiosos. Segon punt. Fer servir la comunicació per convèncer, a través del diàleg, però també per exigir. Convèncer i, si cal, exigir. Què vol dir? Què implica això? Que el fet de que primer vulguis convèncer, que primer vulguis convèncer, el que implica és que tens en compte la persona. Això d'aquí posa, no sé si ho veieu, tenir cura de les relacions. I aquí posa exigència sobre el rendiment. El fet de que primer volem convèncer per després, si cal, exigir, doncs és, primer tinc cura de les persones, però si veig que no aconseguim els objectius i després exigeixo, doncs és que també quan faig exigències que dono importància a la tasca. Per tant, aquí veiem diferents tipus de lideratges. Veiem lideratges que donen molta importància a la tasca, altres que donen molta importància a relacions i altres lideratges que ho combinen tot, que són capaços de tenir molt en compte la gent i la gent està molt a gust amb ell, però al mateix temps són molt exigents amb la tasca, o sigui, màxim rendiment. Aneu a buscar exemples. Us veu cap algun exemple d'entrenador que estigui molt pendent que les persones estiguin bé en el seu equip, que no hi hagin conflictes, que tot sigui una bassa d'oli? Aito. Aito? Guardiola? Què més? Més noms. Gente del Bosque. Gente del Bosque? Epa. Gente del Bosque és el màxim exponent. Se m'ha colat d'altre ja, també. És el màxim exponent d'entrenador molt orientat a que les persones estiguin molt bé en el seu grup. I fixeu-vos com tracta els conflictes ell. Com tracta els conflictes ell. I realment està aconseguint molt bon rendiment. Molt bon rendiment, gràcies a això. Després tenim un altre model que és totalment enfocat a la tasca. Màxima exigència, que la feina surti bé. A pesar de que els jugadors puguin estar més o menys bé a l'equip, o que la comunicació amb la premsa sigui més o menys dolenta, etcètera, etcètera. I com ja veieu, un dels màxims exponents dels que coneixem últimament aquí a prop, en Van Gaal. Grandíssim entrenador, amb molt bons resultats, també. Molt bons resultats. Però amb aquesta característica. Doncs que pot tenir alguns efectes perjudicials, potser algun jugador no encaixa amb aquesta forma de funcionar, però el que està clar és que ell en treu molt de suc. I després tenim l'entrenador que pot treure les dues coses. Que pot ser capaç de tenir un grup molt unit, amb algunes excepcions, que evidentment sempre hi ha, però al mateix temps màxima exigència de tasca. Llavors, quan passa això, tenim un lideratge fantàstic. I passen coses molt bones en l'equip. Passen coses bones. Llavors, per allò que apostem és això. O sigui, ser capaç de poder integrar màxima preocupació per les persones, però al mateix temps màxima exigència a la tasca. Llavors, a nivell comunicatiu, això implica ser capaç de fer participar els esportistes, però al mateix temps, si cal exigir, però d'una forma que no trenquis la relació. Us explico una altra anècdota. Algú coneix aquest jugador? Ara ja no està amb nosaltres. Aquest és Kaloyan Ivanov. Aquest jugador era búlgar, era un caràcter molt guanyador, molt competitiu, molt potent, i en un entrenament, en els entrenaments xiulen els ajudants, que no són àrbitres, són entrenadors, i segurament xiulen el partidet que fem en busca dels objectius. Però tot i això sempre hi ha queixes, sempre la gent es queixa, igual o inclús a vegades més que en els partits.
I ell es va queixar d'una forma estrepitosa. O sigui, va fer allà, va muntar un show impressionant perquè, segons ell, bueno, no li van pitar una cosa que li haurien d'haver xiulat a favor, no? Bueno, multa. Perquè està en el nostre reglament intern i està tot clar i acceptat per tots, multa. En aquest cas, 200 euros. Sembla molt, no? Ah, llavors, després de l'entrenament, estàvem en el despatx amb en Jaume i pica ell. Pica la porta i puc passar? Sí, sí. Ah, dius, ostres, què passa aquí, no? A veure què dirà. I el que ens va dir és això. Diu, mireu, he pensat que amb aquests 200 euros de la multa, ja que en el vestidor no tenim cafetera, us semblaria bé, em doneu permís perquè jo compri una cafetera Nespresso amb totes les càrregues de cafè fins a completar els 200 euros? I evidentment, altres van dir, i tant, sembla perfecte. Se sembla perfecte que hagis acceptat que el que vas fer té una multa i ens sembla perfecte que pensis en l'equip. Creieu que si l'entrenador hagués sigut autoritari hagués aconseguit això? És els petits matisos que fa que puguis exigir al màxim però al mateix temps que la gent vulgui estar en l'equip i pensi en l'equip. No pensi de forma egoista, pensi en l'equip. Són aquestes anècdotes que em fan veure el valor que té el que estem treballant, molt més que si guanyem o no guanyem. Molt bé. Tercera idea. Alguna idea, alguna pregunta d'aquesta segona? És mirar de convèncer primer, però després si cal exigir. Jo tinc un dubte sobre com fer que els jugadors, que són molt competitius, respectin l'arbitratge. Jo soc l'arbitre de bàsquet, no? Sí. Llavors, com fer-te tu com a àrbitre respectar davant els jugadors líders? En cada equip sempre sol haver un jugador líder que o bé el portes al teu terreny o bé et pot liar el partit, pot complicar-te el partit molt. Llavors, molts cops no queda més remei que sancionar en falta tècnica o el que sigui, perquè no és capaç de respectar. Què fas tu per portar-lo al teu terreny? Però ara parles què pots fer com a àrbitre. Com a àrbitre, sí. Aquí comenta... O l'entrenador, què pot fer per controlar-lo? Sí, sí, sí. Què podem fer per portar un jugador que és reactiu, exacte, que protesta, etc., cap al terreny de la no reacció o del respecte, no? Exacte. Saps que el que és molt important aquí és que hi hagi una norma. Tenim molt clar... Sí. Jo sempre dic que si tu vols que passi una cosa, has de treballar perquè passi això. Moltes vegades quan passen aquests problemes ens queixem, ostres, que els jugadors haurien de respectar. És que no, això no pot ser que passi més. Llavors, si tu no vols que passi, fes alguna cosa. Llavors jo t'explico el que fem nosaltres, a veure si et serveix. El que fem nosaltres és, tenim un reglament intern que això ho diu molt clarament. Ho diu molt clarament. I a més aquest reglament intern l'hem construït fent participar la gent. Vull dir que aquestes normes abans de ser aprovades han estat refrendades pels propis jugadors. Ells han pogut opinar si els sembla bé, si els sembla malament, si els sembla el preu exagerat... Es fa cada any, llavors. Cada any revisem el reglament intern. I un cop està tot aprovat i corregit, doncs el que fem és que tothom firma el reglament intern. Si hi ha alguna proposta que fem de norma que no els hi agrada i veiem que el que diuen els jugadors no ho acceptem o no ens anirà bé, expliquem per què. Si expliquem per què no fem cas a una petició. Ja, mira, aquesta petició ha estat feta, segurament entenem per què, però us expliquem per què no l'acceptem i mantenim la norma original. I ho expliquem amb tota l'autoritat del món, convèncer, i si no, exigir. I llavors, amb aquest reglament, per exemple, el que diu és que en els partits d'entrenament, si algú protesta, hi ha tècnica, ja. Tècnica, i amb multa. Aquesta va ser una cosa excepcional. Normalment, la multa que tenim per tècnica en l'entrenament són 30 euros. En l'entrenament, Passa que en aquest cas es va passar, llavors vam fer una multa més ja de comitè disciplinari. Però havent d'aquests jugadors, per exemple, vam fer una xerrada d'àmbit d'entrenadors i el Cito Alonso va explicar que el Clay Tucker, és a dir,
És a dir, per molt que, per molt que el van sancionar, sí. El Clay Tucker, per molt que el van sancionar, és a dir, el van sancionar l'entrenament, que el Cito Alonso era en aquell moment entrenador de l'Aito García Reneses, doncs va continuar queixant-se i queixant-se, per molt que el sancionessin, i el van sancionar amb 3.000 o 4.000 euros, però va continuar. Amb aquest tipus de jugadors que es fa? Per, que salten a les normes. Creus que això es pot passar? Es pot passar doncs, que amb la normativa interna no n'hi hagi prou, amb les multes no n'hi hagi prou, però llavors és bueno, el que fem amb aquest jugador. Però llavors aquí potser podem pensar de fins a quin punt les normes, o no, sobretot les sancions, han sigut prou dissuasòries. I si han de fer alguna cosa més. Alguna cosa més. Clar, primer hem de pensar això. La norma està clara? Sí. Llavors, la sanció és prou dissuasòria? Clarament per aquest jugador no. Si canviem la sanció, podrem dissuadir? Si és així, doncs ja tens un camí. Però pot ser que també segueixi passant això. Clar, evidentment, sempre pot haver-hi la decisió d'apartar-lo de l'equip. De totes formes, clar, llavors amb jugadors d'aquests sí que pot ser adequat fer un treball específic. Clar, llavors aquí psicòlegs que treballen en equips poden fer feina. Jo, per exemple, t'explicaré un cas que vaig tenir d'aquest tipus. Perquè veieu coses concretes. Vaig tenir un exemple d'un jugador, era de Vic, jo no hi treballava, però me'l van portar només per aquest problema. I el que vam fer és fer-li fer una conducta quan l'àrbitre xiulava que frenés l'altra conducta de reactiva, de protestar. Llavors, la conducta consistia en el següent. Ell portava uns mitjons alts, jo li vaig preguntar, portes mitjons? Sí, són alts, sí. Llavors, mira, i tu estàs d'acord que estàs apartat de l'equip, has tingut moltes multes, tu vols fer alguna cosa amb això? En aquest cas em va dir que sí. Llavors, mira, el que farem serà el següent. Quan un àrbitre et pita, la primera falta, abans de fer res, el que has de fer és ajupir-te i baixar-te un mitjó. No tenim... Bueno, imagineu-vos, un mitjó, en xiulen, és igual. És igual, ja. Imagineu-vos, en xiulen i baixo un mitjó. I jugo amb el mitjó baixat. Que em piten la segona falta, l'altre mitjó. Que em piten la tercera falta, pujo un mitjó, piten la quarta, pujo un altre mitjó. O sigui que aquest jugador, que tenia molts problemes de faltes i protestava i tècniques i això, sap que quan torna a tenir els mitjons a dalt, si no es controla i fa una següent falta, ja se'n va al carrer. Bueno, vam fer això. Va, ja ho faré. I em va trucar un entrenador, ostres, està anant molt bé, no sé què has fet, però està anant molt bé. I quan vaig tornar a veure el jugador, vaig dir, què, com ha anat això dels mitjons? Diu, mira, saps què? És que no ho he fet. Però només de pensar que ho havia de fer, ja m'he callat. Això són conductes, no, són coses concretes que, bueno, en aquest cas podem fer amb jugadors que puguin tenir problemes específics, no? Clar, llavors, clar, si no hi ha un psicòleg, l'entrenador ha d'assumir aquesta feina i portar, convèncer-lo o exigir o fer que faci una cosa que li pugui solucionar el problema. Vale, i des de la vessant d'àrbitre, clar, nosaltres ens diuen unes consignes, no? Sí. Ens diuen que hem de tenir empatia per una banda i per l'altra banda que el diàleg l'has d'aturar. Clar, en principi, realment en mà, només podem parar amb el capità i amb l'entrenador. Sí. Què fem en aquest cas? Bueno, comenten, des del punt de vista d'àrbitre, que ve a ser a nivell comunicatiu el mateix que d'entrenador, què podem fer per parar aquest jugador? Fixeu-vos que els millors àrbitres en fer això són els que precisament permeten més diàleg. Però clar, el que permeten més diàleg, però després ens diuen nosaltres que el diàleg ha de ser mínim, clar. Però amb el diàleg, o amb la diguem, obertura cap a l'altre, sense patir, els hi diuen, mira, no vull parlar més amb tu, si tornes a protestar, tal, conseqüència. Però sense patir, amb la qual l'àrbitre el que aconsegueix és baixar el nivell de crispació, entrar en una relació positiva amb aquell jugador i potser d'aquesta forma tenir més opcions de provocar canvis.
Al contrari, si un àrbitre és molt autoritari, aquí mano jo, no sé què, etcètera, etcètera, segurament acabarà havent d'executar la seva autoritat d'una forma autoritarista i, en canvi, té moltes menys opcions de provocar canvis. I fixa-t'hi bé amb els àrbits d'ACB, de la Lliga Endesa o de la NBA, qui són els que més es fan respectar. I ja veuràs que no és per formes autoritaristes ni per fer callar, és el contrari. ¿Podrías poner un ejemplo del último punto? Sí, senyor, ara anirem. Vinga, tercer punt. Tercer punt. Ser capaços d'entrenar i comunicar sense jutjar. Sense jutjar. Saps que quan parlem, a nivell de comunicació, quan diem les coses, hi ha una part digital, entre cometes, que forma part del contingut, el que jo vull dir. I una part analògica, que és com ho diem, l'emoció o la història que generem amb el nostre missatge. Llavors, ara us explicaré per què diem això. Hem de tenir en compte, l'entrenador ha de tenir en compte, que quan corregeixi o doni una instrucció, doncs dirigir un missatge sobretot cap a com fer les coses, no cap a les conseqüències que hi pot haver o cap al significat de l'error, per exemple. O sigui, com fer les coses i no cap al significat. Posem un exemple i amb això responc la pregunta que m'han fet abans. Jo estic treballant ara mateix amb salts de trampolí. Salts de trampolí. Hi ha alguns salts que els saltadors, quan és el seu primer cop que el fan, tot i que tenen els components entrenats en el gimnàs, a terra, en el llit elàstic, quan és el primer moment que l'han de provar, potser tenen por. I a vegades no s'atreveixen i a vegades es bloquegen. Quan veiem que els entrenadors el que fan és va, vinga, ànim, has de saltar, vinga, que això no és res, estan dient una cosa. Però estan entrant un altre missatge, que és, això, inclús alguns ho diuen, no? També diuen, això ho has de fer per collons, has de fer això, vinga, has de ser valent. Diuen, però al mateix temps estan provocant una emoció elevada, una tensió elevada, que encara ajuda que aquell esportista es bloquegi més. Que es bloquegi més, i com que l'entrenador ho està comunicant d'una forma molt diferent a quan ens diu que saltem amb un altre salt més fàcil, el que estem transmetent és que aquell salt és molt difícil, és molt especial. Llavors el nano es bloqueja. Què estem fent per corregir això? Doncs, per exemple, el que estem, i aquesta és la part de feina que jo faig amb els entrenadors, que és dir, mira, per fer aquest salt bé, què s'ha de fer? Què ha de fer un saltador per fer aquest salt bé? I llavors em comença a parlar de, bueno, doncs quan salta, doncs un impuls molt gran, sobretot els braços que vagin aquí enganxats i a darrere l'orella, perquè així aconseguim l'arquejament. Llavors, bueno, tota una sèrie d'instruccions tècniques. Si fa això bé, el salt anirà bé. Vale. Doncs potser que parlem d'això. En lloc de, va, salta, vinga, ànims, ja veuràs que és fàcil. No? Potser que diguis això. O sigui, centra't en com fer les coses en lloc de provocar significat de les coses. Llavors, si per exemple la part més important del salt, que és l'inici, i és aconseguir estar amunt, amb els braços enganxats, darrere l'orella, va, anem a buscar una paraula que ajudi a agafar aquesta idea. I per resumir, una paraula que fem servir nosaltres és up. Up. Up és amunt. És una paraula que em serveix per dir que és exactament el que volem dir, que és anar a dalt de tot i a sobre doncs, que estigui estirat, etcètera, etcètera. A més, és una paraula curta que la podem fer servir just en el moment. Clar, llavors, un cop tenim això treballat, quan el saltador està en el trampolí, l'entrenador diu, mira, vull que tinguis up en el cap. Pensa en up. Visualitza, repassa, posa't up al cap. Inclús, si vols, digue-t'ho en veu alta. I si no tens això al cap, si us plau, no saltis. I ara diem això. Què creieu, que salten més o que salten menys? Salten més. Perquè estem eliminant tot el component emocional, tot el que significa el salt,
tota la història voltant d'aquell salt que és tan difícil, tal, ho hem eliminat i hem fet-ho de sempre. Sempre funcionem així ara. Llavors, tant és que sigui un salt més difícil, més no sé què, un salt nou, un salt vell, sempre ho enfoquem cap a la concentració. Si tu estàs ben concentrat, tu estigues ben concentrat. I si no estàs ben concentrat, doncs no saltis. Perquè el que és important no és ni la valentia, ni que ho facis per no sé què, sinó el que és important és que estiguis concentrat. Llavors, fent-ho així, operativitzem molt la comunicació. Llavors, el saltador, si no està ben concentrat i es retira, doncs el que pretenem és, vinga, has de buscar millorar la concentració, digue-t'ho en veu alta, visualitza, repassa amb gestos, tenim una sèrie de tècniques. Però aquest saltador no se sent jutjat. En canvi, quan abans la comunicació era, t'has d'atrevir, vinga, has de ser valent. I el saltador se'n anava, què pensava el saltador? Que era un covard. Veieu la diferència? Què respost, la pregunta, ara? Sí. El que volem és que quan transmetem les coses, el que volem és transmetre com fer-ho. No el significat de no fer-ho. Com fer-ho. Us posaré un altre exemple. En tenis. Molts problemes dels tenistes és què fan quan fallen. Com s'ho prenen. Ja heu vist que molts trenquen la raqueta, molts diuen de tot. Qui juga a tenis aquí? A vegades heu vist imatges del Djokovic trencant raquetes, etcètera, etcètera. I evidentment això als entrenadors no els agrada. No els agrada. T'has de controlar, no pots donar aquesta imatge, etcètera, etcètera. Però clar, si anem a veure els entrenaments, llavors, i mirem la comunicació dels entrenadors quan fallen, llavors veiem un entrenador que està allà mirant, el seu tenista falla, hòstia, vinga, va, tio, t'he dit mil vegades que no sé què. I veiem una comunicació que el que fa és que el tenista se sent jutjat. I el que transmetem és equivocar-se és dolent. Estem transmetent això. Clar, si el tenista s'ho creu, quan s'equivoca en el partit, també és dolent per ell, i llavors és normal que s'enfadi. Però això ho han provocat els entrenadors. Perquè en lloc de corregir l'error només amb el petit detall de què és el que havia de fer, el que hem fet és jutjar un fallo i fer veure que el fallar és dolent. Doncs no, fallar no és dolent. Llavors això és una cosa que ho hem de tenir molt en compte. I hem de valorar com gestionem la comunicació per provocar que un jugador, que un esportista, no s'enfadi perquè falla, sinó que aprengui amb el fallo. Aquesta és la idea. Per tant, recomanacions per aconseguir això. Buscar estar en la mateixa sintonia. Si un entrenador, la forma de comunicar és jo sóc Déu, jo ho sé tot, jo puc dir si tu vals o no vals, segurament provocarà aquestes coses. En canvi, si està en sintonia, si demostra comunicativament que està junt amb l'esportista, que està amb ell, que són un, en busca del mateix objectiu, segurament ajudarà a que l'esportista no se senti jutjat. Tenim molt clar que volem ajudar. L'entrenador vol ajudar. No vull jutjar, jo vull ajudar. Si una cosa no ha sortit, en lloc de jutjar-lo, el que he de fer és ajudar-lo a que ho faci millor. Llavors, jo com a entrenador tinc responsabilitats, o sigui, tinc metodologia, tinc la responsabilitat de fer-ho millor jo com a entrenador per poder ajudar aquest esportista que encara no li surt. I en canvi, moltes vegades, veiem que l'entrenador culpa a l'esportista per no fer bé les coses. Una altra cosa que hem de fer, evitar emocionar-nos. Perquè si ens emocionem, l'esportista dirà, ostres, això és important, o això tal... Va, un entrenador que s'emociona molt negativament davant d'un error, la imatge que donem, el missatge analògic que donem, és, hòstia, això és important, això és negatiu.
canvi, si aconseguim mantenir la calma i pensar, bueno, com puc ajudar en aquest esportista d'una forma operativa, dient-li exactament el que ha de fer, i, no i ni m'enfado, perquè és que això és una cosa normal. Equivocar-se és normal, per què m'he d'enfadar? Penseu que si us enfadeu, fareu que els esportistes vostres també s'enfadin quan s'equivoquin. Una altra cosa que comentem és evitar alimentar coses com la por, els nervis, pensar... Per exemple, amb gimnàstica esportiva, hi ha alguns exercicis que les nenes també tenen por, que és la barra d'equilibri, quan han de fer el flic-flac enrere, no ho faré perquè no he estirat només, si no ho faria. Quan han de fer el flic-flac enrere, amb una barra d'equilibris, moltes tenen por de caure, i cauen. Clar, llavors, veient entrenaments, hi ha entrenadors que diuen, no has de tenir por, no has de tenir por, no ha de tenir por, no ha de tenir por. Què penseu? No penseu en un elefant rosa, no hi penseu, no hi penseu. Ni se us ocorreixi pensar que té topos blancs i està volant per aquesta sala, no hi penseu. Clar, immediatament ho tens al cap. Llavors, una de les coses que fem és, literalment, que deixin de dir por, o deixin de dir pensar. Els hi prohibim dir por i els hi prohibim dir pensar. Pensa com ho faries. No. Concentra't en què t'has de concentrar. Revisa, visualitza, repassa, però pensar no, perquè si pensem, igual pensem amb la por de caure. Evitar donar un significat negatiu a l'error, ja ho hem comentat, i equilibrar correccions i esforços. Perquè la majoria d'entrenadors, i segurament aquí molts ho sou, som superexperts en veure les coses que fan malament, els nostres esportistes, no? I ho diem, volem fer bé la nostra feina, això no, això ho has de corregir, això ho has de fer així, no, això malament, no sé què tal. I llavors, si valorem, això podeu demanar que us ho facin, al final de l'entrenament, quantes correccions he fet i quantes felicitacions he donat, veuríeu, quedaríeu flipant. Igual heu donat 60 correccions i heu felicitat 5 vegades. Va, potser sí que teniu esportistes que suporten això, però a vegades potser no. Potser hi ha noies, nenes o nois que se'n van a casa i dius, hòstia, és que sou molt malo, sou molt malo. Ai, la seva confiança on està, no? Llavors hem de buscar equilibrar les correccions amb els reforços, amb les felicitacions. Buscar coses que facin bé. D'acord? Saps que això, el que volem provocar, una de les coses que volem provocar és que la gent no tingui por de fallar, perquè fallant se n'aprèn. Hi ha el Thomas Alva Edison, sabeu que va inventar la bombeta. Diuen que va tardar quasi 10.000 intents a aconseguir que la bombeta funcionés. I quan li van preguntar, van dir, com pot ser que vostè hagi insistit tant i hagi, amb tants fallos, i com pot ser que hagi perseverat tant, no? I va dir, no, és que jo no he fallat tantes vegades. Jo he après 9.999 vegades com no fer una bombeta. Cada fallo era un aprenentatge que feia nou. Doncs bé, gràcies a aquesta mentalitat, doncs ara podem veure tot això. No? Aquest és un tema molt, molt, molt interessant, perquè, per exemple, ara que estem perdent tants partits a Manresa, ho estem fent servir. Clar, si perdre un partit per nosaltres és un desastre, ostres, imagineu-vos que perdem 8, no? Ja no tindríem equip. En canvi, si cada derrota en traiem un profit, l'aprofitem, veiem que és un pas que podem fer, gràcies a la informació de la derrota la convertim en objectius, això ens pot servir. Vinga. Aquí veig gent molt motivada a copiar. Cal que copieu tant. Entreu a la meva pàgina web i està tot escrit. Ja has pogut dir-ho abans. Bueno, a la pàgina web hi ha molts articles que parlen d'això. O en el llibre, si els que heu llegit, veieu bé. Segur que està això. Quarta idea.
amb la comunicació, generar consciència. Generar consciència. I a vegades ens fan, en els psicòlegs ens fan entrevistes i coses d'aquestes, i una pregunta habitual és si hi ha alguna tècnica que ens funcioni. Quan em fan la pregunta aquesta, jo abans de descobrir això, doncs donava llargues. Però ara que he descobert això, dic, no, no, això funciona. Si l'entrenador aprèn a fer això, segur que funciona, segur que va bé. I us explico. La cadena de la consciència comença, doncs, bueno, tenim clar doncs, què hem de treballar, hem de treballar resistència, velocitat, flexibilitat, força, etc, etc. Programem quan ho fem, i a partir d'aquí ens marquem uns objectius. Objectius és què volem aconseguir. Què volem? Bé, volem guanyar força, volem millorar la resistència, volem millorar la flexibilitat. Què volem aconseguir? I com? Com ho fem? I per tant aquí són els exercicis que vosaltres, com a preparadors físics o els que feu d'entrenadors, doncs són els exercicis que feu servir. Què vull aconseguir? I quins exercicis faig. Llavors, aquí hi ha el primer tema. Jo sé que molts de vosaltres teniu molt clar quins exercicis fareu, però potser no teniu clar què voleu aconseguir. I el més important és què voleu aconseguir. Per després pensar en quin exercici ho faré. Però a vegades ja em trobo amb entrenadors que tenen clar l'objectiu. No, no, jo tinc molt clar què vull aconseguir, però no ho diuen. No ho diuen. I jo us dic, si tu tens clar què vols aconseguir amb el teu equip, o els teus esportistes, ho has de dir. Ho has de dir. D'acord? Ara, seguim. Estem aquí. Hem plantejat l'exercici. Doncs també és molt important plantejar com s'han de concentrar per fer bé l'exercici. Com s'han de concentrar. No només diem com fem exercici, sinó dir, mira, per aconseguir l'objectiu que ens hem marcat en aquest exercici, és molt important que et concentris d'aquesta forma. I aquí fer la vostra feina. I ajudar l'esportista a que es concentri correctament. I finalment, quan s'acaba l'exercici, o quan s'acaba l'entreno, o les dues coses, fer una avaluació. Hem aconseguit l'objectiu? Si aquest exercici l'hem fet per millorar la nostra defensa de l'1 contra 1, al final de l'exercici, quina nota ens posem de 0 a 10? Quina nota? Podríem dir que hem aconseguit l'objectiu? Sí? Perfecte. No? Ostres, demà haurem de seguir treballant. Llavors, aquesta forma de treballar ens permet que el jugador o l'esportista sàpiga què volem treballar, què volem aconseguir, perdó, què volem aconseguir. Per tant, el fet de saber-ho fa que ell busqui això, que ho busqui d'una forma conscient, a més, perquè és el que volem aconseguir. Fa que s'hi esforci, fa que s'hi concentri, provoca que si l'objectiu costa d'aconseguir i segueix insistint. Té moltes avantatges treballar amb objectius. Però sobretot el que us estic dient ara és com comuniquem el fet de treballar amb objectius per provocar consciència. Per tant, dir què volem treballar. Explicar l'exercici, que això ja ho feu. Explicar com ens concentrem, que això també potser és una cosa nova, com ens concentrem. I al final, fer l'avaluació, que això potser també és nou. Com ha anat l'exercici? Hem aconseguit l'objectiu? Quina nota ens posem? Inclús individualment. Quina nota et poses amb això? Fer servir la comunicació d'aquesta forma permet generar consciència. Consciència del que he fet i de com ho he aconseguit. Què he aconseguit i com ho he aconseguit. I per tant, si hem aconseguit alguna cosa, si una cosa que hem entrenat ens ha sortit bé, jo ja tinc un recurs. A més, tinc la percepció. Jo sé com fer-ho. Tinc el recurs, sé fer això, però és que a més sé com fer-ho. I això ens dona confiança. Jo tinc confiança perquè sé com fer-ho. No només sé fer-ho, és que sé com fer-ho. I per tant, a l'hora del partit o a l'hora de la competició, aquesta confiança fa que jo em cregui
més capaç de poder-ho fer servir un dia de partit. Això és el concepte que en diem autoeficàcia. Sentir-te capaç d'aplicar una cosa en una tasca concreta. Autoconfiança és confiar en els teus recursos i autoeficàcia és jo puc fer servir aquests recursos d'una forma eficaç en una tasca concreta, per exemple, un partit. Llavors, ja sé que això és molt llarg, però si us concentreu només en aquests quatre punts, en el vostre entrenament us ajudarà. Poso les mans al foc, Marcar objectius, explicar bé l'exercici, explicar com concentrar-se i al final avaluar com ha anat l'objectiu. Aquests quatre passos, per exemple, com marquem els objectius? Doncs sobretot, què vull aconseguir? Tenir clar què vull aconseguir. Explicar molt bé l'exercici, les instruccions de l'exercici i fer veure que el que volem amb l'exercici és aconseguir l'objectiu pretès. Marcar la concentració, per exemple, dir ens hem de concentrar d'aquesta forma o fer servir paraules clau concretes com aquestes que us he dit abans. Up és una paraula clau que en aquest cas permet que el saltador estigui concentrat en l'acció que ha de fer, que és pujar amunt. Llavors, quan practiquem això en els entrenaments, aquesta mateixa concentració la podem fer servir en competició, la mateixa, exactament la mateixa. A l'hora de corregir els exercicis, sobretot, corregir sobre l'objectiu. Perquè què passa moltes vegades? A vegades es marca un exercici i comenceu a corregir coses. I és que, a més, sou molt bons corregint. Perquè la majoria d'entrenadors són molt bons. I, això, aquest detall, aquest altre, no sé què tal. I llavors s'acaba l'exercici i els nanos tenen la sensació de que bueno, han practicat, l'entrenador ens ha corregit moltes coses, però què hem après? En canvi, si vosaltres marqueu un objectiu, l'objectiu prioritari d'aquell dia, quan feu l'exercici, totes les correccions són de cara a aquell objectiu. Quan s'acaba l'exercici, el jugador té una sensació de que ha après alguna cosa, ha après a fer-ho. Té consciència d'això. Llavors, al final, doncs, fer participar els esportistes, preguntar-los coses, com ha anat, què has après, què et costa, què no et costa, quina nota et poses, perquè gràcies a aquest diàleg és quan realment provoquem la consciència. Com ho treballem això amb els entrenadors? No copieu res, perquè és el mateix que abans. Això és una taula que passem als entrenadors perquè ells es valorin ells mateixos. De quina forma marco l'objectiu? Ho marco correctament? Les instruccions i la concentració l'estic portant correctament? Les correccions que faig a l'exercici les estic fent correctament? L'avaluació final, el feedback que dono al final de l'exercici o de l'entrenament, ho estic fent correctament per generar consciència? Llavors l'entrenador aquí es valora i a partir d'aquí aprèn a fer aquestes coses. Us explico un cas. No sé si algú ho coneix. Aquest equip va fer la petició. Estava en una fase de competició que havia de jugar 6 partits i els havia de guanyar els 6 per evitar el play-off de descens. En la primera fase havia guanyat un i n'havia perdut 8. I em sembla que han empatat 2 més. I l'únic que vam fer, l'únic, és això i una altra cosa que veureu després, això. Això i prou. Llavors, només amb això, les jugadores, al tenir consciència del que feien i al guanyar confiança, ja n'hi va haver prou. Van guanyar els 6 partits. Vull dir que és una tècnica que està posada a prova i que veiem que amb jugadors, amb equips que els hi falta confiança, doncs fer la comunicació d'aquesta forma, precisament el que acabem fent és provocant confiança i així doncs això ajuda que el rendiment pugui ser el millor possible. No? La
comunicació de quina forma és que no ho he entès. No? La comunicació de quina forma es fa perquè no, no ho he entès. La comunicació, per aconseguir això. Sí, per aconseguir això, exacte. Ah, fixa't que és explicar. Revisem perquè és important. És revisar molt bé, dir molt bé què vols aconseguir. Dir molt bé què vols aconseguir. D'una forma que siguin objectius el més específic possibles, que siguin en positiu, o sigui, què volem aconseguir, no què volem evitar, què volem aconseguir, i que siguin objectius que dir, bueno, ho podem fer, però és un repte, és una cosa que ens hem d'esforçar. I el que és important és manifestar-ho. Amb aquest exercici el que volem aconseguir és tal cosa. I veurem que ens surt bé si aconseguim que passi això. Com més evident ho facis, doncs més ajudarà a que l'objectiu s'acabi complint. Vale. Cinquè punt. Podem aprofitar la comunicació per orientar la motivació i l'actitud. Llavors, saps que ens interessa orientar els jugadors cap al procés, en lloc de cap als resultats. Què vol dir? Que estiguin més motivats per anar aprenent i per ser millors que no per ser el millor. Aquí dalt tindríem algú que està molt pendent d'aconseguir el seu resultat, de ser el millor, etcètera, etcètera, i en canvi el que volem és que la gent estigui motivada en el propi procés de millora, en ser millor cada dia. Ser millor cada dia. La pregunta aquí, important, és, i això connecta amb el tema de generar consciència, és què has après avui? Que vegin que és molt important aprendre coses cada dia. El que volem és ser millors cada dia. Més que no pas... No, més que no pas. El problema no el tenim quan la gent està motivada per ser el millor. El problema és que la motivació pel resultat és quan és l'única, quan aquesta no hi és. Si són les dues, anem bé. El problema és que molta gent està motivada pel resultat, però descuida el procés. Llavors aquí és quan tenim problemes. Anem a veure un vídeo que a vegades fem servir. Ele aparece sempre no fim de cada jogo. Persegue. Atormenta. Mesmo que tenha arrebentado com o marcador, ele tem sempre algo a dizer. Ele aparece sempre no fim de cada jogo. Persegue. Atormenta. Mesmo que tenha arrebentado com o marcador, ele tem sempre algo a dizer. É muito chato. Quem não chega àquele passe, ou não controlei a bola, todos os livros têm de dar golo. Sou a frase favorita. Se achas que já és perfeito, então nunca vais ser. E continua, continua, e continua. Todo o santo dia, 7 dias por semana. Mas sabes que mais? Eu adoro este caso. El missatge d'aquest vídeo, veieu què és? Jo diria, el Ronaldo diria, si tu vols ser tan bo com jo, doncs entrena com jo. Perquè és un matxaca i és veritat. Si tu vols ser tan bo com jo, si tu vols ser el Ronaldo, hi ha molta gent que vol ser el Ronaldo, però no... Entrena com el Ronaldo.
Vale? No, no en sortiu ara que si o Messi no sé què. Eh? Els dos són bons. Clar, llavors és... Aquest tio està motivat pel resultat, però està motivat pel procés. I... Vull dir que... I ho trobaria a faltar, o sigui, el buscar... La frase aquesta de si tu creus que ja ets el millor, és que ja no ho ets. Eh? O si ja ets perfecte, mai ho seràs, no? Vull dir que sempre has de ser... Sempre ser millor. Ja veurem si això servirà per ser el millor, però sempre ser millor. Eh? Aquesta és la motivació que volem. Una altra cosa que ens interessa és orientar el jugador o l'esportista cap a coses que ell que depenen d'ell, cap a aspectes interns, més que cap a excuses. Això en diem atribució, l'atribució, i el que diu aquesta gràfica és que hi ha unes causes que depenen de nosaltres, que són internes, que és el talent que tinc i l'esforç que aquell dia he depositat. El talent és una cosa estable i l'esforç o la concentració és una cosa que pot canviar de la primera part a la segona. Però les dues depenen de nosaltres. Llavors ens interessa molt orientar la motivació dels jugadors cap a aquests factors. I per tant la pregunta adequada aquí a fer els és, bueno, i tu què hi pots fer? Valent per tot, però què podem fer? I què podem fer nosaltres? L'àrbitre ens ha xiulat, no sé, però què podem fer nosaltres? Sempre. Llavors, us posaré exemples de discursos. Sí. Bueno, a diferencia de algunos, me imagino, ¿no?, que os veo caras bastante tristes, hoy es uno de los días más felices del año para mí. Más felices del año. O sea, pocas veces he sentido un orgullo tan grande de entrenar a un equipo. Acaban de perder, ¿eh? Es algo bestial. Bestial como este equipo, con muchísimos problemas, con una situación de plantilla complicada a nivel físico en este momento, habiendo hecho todo lo que ha hecho, que puede relajarse, porque en la vida a veces cuando consigues cosas superiores caes en la relajación, son capaces de empezar 0-11, son capaces de remontar, son capaces de ir otra vez 10 abajo, son capaces de remontar, otra vez 8 abajo, son capaces de remontar otra vez ante todas las adversidades. Y al final, cuando han hecho el esfuerzo más grande y tenían el partido ganado, porque ellos, los jugadores, ni Sito, ni nadie tenía el partido ganado, ellos lo tenían ganado, pues no han tenido, no la fortuna, porque la fortuna no existe, no han tenido la frescura suficiente como para al final decidir, ni pueden hacer nada en el triple de Alex a tabla, ni pueden hacer otra cosa, pero es una auténtica maravilla, maravilla total. Pero yo ya se lo he dicho a ellos, es normal que estén tristes, pero yo no había visto una cosa así. Yo he entrenado muchos años, no es entrenar en ACB solo lo que existe en el mundo, sino hay mucha vida también fuera de ACB, y nunca he sentido un orgullo tan grande de entrenar a unos jugadores como estos. Es una exhibición ver también la alegría, obviamente, de la gente de Bilbao, es una pasada ver que tienen que hacer un esfuerzo tan grande, tan fuerte, tanta alegría para ganar a Lagunaro. Estoy súper contento, súper contento. Molt bé. Què ens està dient? Què està dient i què està transmitint? Acaben de perdre, contra el derbi. Ells són de Sant Sebastià i acaben de perdre contra Bilbao. Però què està transmitint l'entrenador? Que han hecho todo lo posible. Esforç. I que està orgullós d'aquest esforç. Està orgullós d'aquest esforç. Ell està premiant aquest esforç i el que vol és que els jugadors es quedin amb això i no amb la derrota, que es quedin amb l'esforç, perquè és una cosa que depèn d'ells. I inclús ha dit aquí, la suerte aquí no existe, ja el diu, la suerte no existe. O sigui, ell fa referència i parla de que al final ens ha faltat frescura, i això també depèn d'ells, i ho poden entrenar. I aquí tenim un exemple d'un entrenador que orienta el seu missatge perquè els seus jugadors estiguin motivats d'aquesta forma. Anem a veure algun exemple que podem posar com a contrari, no? Yo pienso que ha sido consecuencia de lo que es el fútbol, es un juego. Y en todos los juegos hay detalles que hacen la diferencia, y en todos los juegos la suerte juega una parte importante. Un primer tiempo súper equilibrado, un segundo tiempo donde un gol que es pura suerte. Pienso que estamos todos de acuerdo que el segundo gol
es pura suerte y nada más, ni, no es ni talento, ni fallo, ni nada, es pura suerte. Después tenemos en el minuto siguiente otra vez el 2-2 para hacer. El balón parece que está dentro, pero al final no está. Y después ellos han tenido ahí una supremacía, en mi opinión, psicológica de estar ganando, de poder finalmente tocar el balón como tanto les gusta. Hacen el 3-1, ahí sí me parece un 3-1 normal en consecuencia de ellos estarán finalmente tranquilos en el partido. Tenemos todavía el 3-2 y una vez más no es mérito del portero, es pura suerte, porque el remate de Kaká no es una parada, es pura suerte. Y por eso, sin querer quitar mérito a quien ha ganado, la suerte ha hecho un poco la diferencia. Por eso pienso que el resultado es consecuencia de lo que es el fútbol. Es un juego y nada más, pero repito, sin querer quitar mérito al equipo que ha ganado. Bueno, ¿qué transmite? Seusa, la sort, no? Tinc mala sort. Però llavors, com pot aprofitar ell, com aprofita ell la derrota per millorar el seu equip? Almenys per les declaracions que fa de cara al públic, per res. Perquè com que ha sigut mala sort, no cal que fem res. Però si no, o sigui, d'aquesta derrota no podem aprofitar per millorar en cap sentit, perquè ha sigut mala sort. Fixeu-vos en la diferència de discurs i cap on orienta un i cap on orienta l'altre. Llavors és molt important gestionar la comunicació per orientar la motivació cap al fet que puguem treballar aspectes que estiguin sota el nostre control. Sota el nostre control. Si l'altre equip és bo, què podem fer? Com ens podem esforçar per fer-lo més dolent? D'acord? Si els àrbitres piten d'una forma, què podem fer per adaptar-nos a aquesta forma de pitar i que no ens perjudiqui? Què podem fer nosaltres? La pregunta és sempre aquesta. I tu què hi pots fer? D'acord? I, a veure, no veig el mouse. Un altre aspecte per orientar la motivació, i aquest jo crec que és molt, molt important, que és fer que la gent faci les coses per desig i no per obligació. O sigui, que realment siguin coses que vulgui aconseguir en lloc de coses que se senti obligat a aconseguir. És un petit matís, però és molt important. Llavors, com aconseguim això? Primer, quan una persona pensa que ha de guanyar, per exemple, ha de guanyar, hi ha una obligació de guanyar, se sent obligat, ha de guanyar. Per exemple, nosaltres ara amb el Manresa, és una de les coses que ens pot passar, que ens sentim obligats a guanyar. Clar, llavors, qualsevol petit senyal en el partit que diu que això serà complicat, evidentment això pot entrar frustració, pot entrar estrès, i evidentment amb frustració i estrès no jugues bé, amb la qual cosa empitjores encara més la cosa, per tant doncs perds opcions realment a guanyar. Aquesta obligació t'està traicionant. Això, quan jo vaig entrar a Manresa, de fet, només vaig tractar aquest tema, perquè estaven a Lliga LEP, havien acabat de baixar, dins de Lliga LEP estaven a sota de la classificació, i encara persistia en el club l'obligació de tornar a l'ACB. I una de les coses que vam fer és treure l'obligació de guanyar, treure-la del vocabulari, treure-la de la comunicació, treure-la de les declaracions de tothom, i llavors marcar un objectiu de desig. Què volem? Què és el que volem? No és el mateix he de guanyar, que vull guanyar. No és el mateix.
He de guanyar. Vull guanyar. Quina diferència hi ha? Fixeu-vos que el vull guanyar, en certa manera també accepto la possibilitat de perdre. Jo vull guanyar, però la derrota és una opció que contemplo. Jo vull guanyar, però contemplo que hi ha l'opció de derrota. En canvi, quan ens diem he de guanyar, no ens contemplem l'opció de derrota. Llavors, quan aquesta opció es fa evident, és quan ens desajustem. En canvi, si jo dic, no, jo vull guanyar, però evidentment sé que puc perdre. Quan en el partit hi ha senyals de que podem perdre, ja no em desajusto tant, perquè ja és una cosa que ja esperava, que ja podia esperar. I per tant, com que no em desajusto, segueixo concentrat, segueixo dintre del partit, i per tant tinc més opcions a realment canviar la dinàmica de partit. Per això és important aquest petit canvi de vocabulari, i en lloc de he de guanyar, no, jo vull guanyar, però no quedar-nos aquí. Si jo vull guanyar, com ho podré fer? I llavors pensar en els recursos que evidentment hem entrenat. I si a sobre els hem entrenat d'aquella forma que hem vist abans, que fa que tinguem consciència d'aquests recursos, doncs molt millor. Per tant, si jo vull guanyar i sé com fer-ho, la qüestió és que pugui estar concentrat amb la forma, amb poder demostrar aquests recursos en competició. Per tant, vull estar el millor concentrat i amb l'atenció adequada per poder demostrar aquests recursos que jo tinc, però poder-los demostrar en competició. Llavors, això és molt important, molt. Perquè penseu que moltes vegades la comunicació, la forma de dir les coses dels entrenadors, doncs ho fem en termes de has de, hauries de, no pot ser que tal... Llavors, hem de canviar això per... Bueno, jo vull, m'agradaria, jo desitjo, i pensar com fer-ho, com ho he de fer, com ho he de fer. I a partir d'aquí, concentrar-me en això. Com ho he de fer? Concentrar-me en això. Només en això. I fixeu-vos que si hem entrenat això, l'únic que hem de fer en competició és fer exactament el mateix que hem entrenat, que és estar concentrat en com fer les coses. Moltes vegades la diferència entre entrenos i competició, entre la gent que rendeix bé en entrenos però no en competició, és que la competició se l'aprèn d'una forma diferent, té un significat especial. I en canvi, fent-ho així, el que aconseguim és que a la competició senzillament fem el mateix que sabem fer en els entrenaments, que és estar concentrats en com fer les coses, que és exactament el mateix que fem en els entrenaments, per poder així demostrar el potencial real i no estar traicionats pels pensaments d'aquests que ens diuen que estic obligat a guanyar. D'acord? Alguna pregunta sobre això? Alguna pregunta? Bé, últim punt. Ah, que ja s'acaba. Ànimos. Podem fer servir la comunicació per controlar les expectatives. Què és això de les expectatives? Ara us passaré una presentació que és real, és una presentació que a vegades fem servir amb els jugadors del Manresa, per això la veureu que està en castellà i en anglès. Va, anem a fer una representació. Imagineu que sou jugadors del Manresa. Eh? Esteu tots mastegant xiclets? A veure com esteu el xiclet? A veure? Vinga. Què és això de les expectatives i per què ens està traicionant? Per tant, hem d'aprendre a jugar al joc de les expectatives. Seu-se. Quan un jugador... No, prohibit copiar això, perquè no, us tornaríeu bojos. Quan un jugador té les expectatives, tenemos que ganar, hem de guanyar, inclús a vegades aquest rival és... Aquest rival és fàcil, això en tennis passa moltíssim, aquest ve de guanyar. Aquest estil està per sota meu, és més petit, només amb l'escalfament ja veig que ve de guanyar. I després, la realitat,
és que estàs perdent o que l'altre ho fa molt bé, evidentment l'expectativa era més alta que el que està passant i per tant aquesta diferència fa que estiguis insatisfet, estiguis frustrat, estiguis estressat i per tant aquí hi ha una amenaça, et sents amenaçat. Ostres, jo que hauria d'haver guanyat, aquest tio està a punt de guanyar-me. O està posant en dubte això, no? Evidentment això fa que el rendiment estigui dolent i com que el rendiment és dolent entro en el cercle viciós d'empitjorar la realitat. Encara jugo pitjor jo. Encara jugo pitjor. És un cercle viciós. Això és... Si les expectatives estan desajustades pot provocar això. Com ho hem de fer bé? Com hem de jugar? És... Va, volem guanyar. Volem guanyar. Anem a pensar com fer-ho. I dintre d'aquest com fer-ho, pensar que el rival ens pot complicar les coses en algun moment. Fixeu-vos que això, exactament això, ara ja no el tenim aquí, i potser ara amb el Tito ens posen altres coses, però amb el Guardiola sempre ho feia. A cada partit, jugués amb qui jugués. No es veia ell mai favorit. Sempre buscava coses, aspectes concrets de l'altre equip que fes baixar les expectatives de victòria. I per tant, fes pujar el nivell d'alerta. Llavors, si tu has fet això, i la realitat és la mateixa que hem vist abans, estem perdent, ho fiquen tot, etcètera, etcètera, ja estàs preparat. Ja estàs preparat. Primer perquè dius, volem guanyar, però jo ja sé que pot ser que no guanyem. En canvi, quan diem hem de guanyar, no estem preparats. Ara estem preparats, i a més, com que hem valorat el complicat que pot ser un rival, també estem preparats per això. Com que estem preparats, i quan passa això, evidentment ho acceptem. És una cosa que estava prevista, que podia passar. I com que ho acceptem, doncs, i mantenim la voluntat de canvi, que és jo desitjo guanyar, el que això permet és que hi hagi un repte. No és una amenaça, això. És un repte. Nosaltres volem guanyar i sabem que aquest equip ens ho pot complicar. I això serà un repte. Si recordeu, totes les declaracions de Guardiola prepartit anaven d'aquest sentit. Llavors, això ens permet estar concentrats en com fer-ho per aconseguir l'objectiu i, evidentment, així és quan rendim millor. Rendint millor, el que fem és canviar la realitat a millor. No l'empitjorem com abans, la canviem a millor. Aquest és el joc de les expectatives. Per tant, quan fer-ho, això? Fixeu-vos que... Davant d'una realitat negativa, jo puc prendre-m'ho de dues formes. Prendre'm aquest inconvenient amb una frustració o prendre-m'ho com un repte. I això ho puc fer cada vegada que tenim la pilota, a cada error que cometem en tennis, a cada fallo que fem, a cada derrota. Jo puc prendre-m'ho malament i frustrar-me i entrar en el cercle viciós o puc prendre-m'ho amb voluntat de canvi, com un repte, i a partir d'aquí poder tenir opcions de canvi. Com que els nostres jugadors juguen molt a play, llavors els hi diem, escull la pantalla positiva, sempre. O sigui... Ai, perdó. En aquell moment estaven patrocinats per Suzuki, per això surt això. Això és una xerrada real. Per fer entendre els jugadors el que ens traicionaven aquestes expectatives. Estem amb unes expectatives desajustades que després ens autofrustrem nosaltres per aquestes expectatives que ens hem pres. Anem a ajustar les expectatives. Llavors, a partir d'això ens va ajudar bastant en aquell moment i és una cosa molt interessant perquè l'entrenador... L'entrenador, amb la seva comunicació pot ajudar molt a fer això. Una de les coses que podem fer és separar el que és expectatives de confiança. Confiem en guanyar el partit. No, perdona. Això no és confiança. De la que volem nosaltres, eh? Això és l'esperança, les expectatives, l'esperança que tu pots tenir. Guanyarem aquest partit. La confiança és... sentir que tenim els recursos, la forma de jugar, la força que ens pot permetre tenir opcions de guanyar el partit. Això és la confiança. Si guanyarem o no, això és una altra història. I
Això és el primer que ha d'aprendre a separar un entrenador. Passar de les expectatives als objectius. Va, que guanyarem, hem de guanyar. Escolta, anem a veure. Vols guanyar? Sí. Com ho podem fer? En què t'has de concentrar? Va, anem a buscar objectius concrets. Aquest partit serà molt difícil. Aquest partit, bueno, serà difícil per què? Tenis, per exemple, no? Perquè farà vent? Perquè has canviat de superfície? Per tant, què has de fer? Com has de jugar? I és un objectiu. O sigui, passar d'expectatives a objectius. Una altra cosa que podem fer, que és una mica aquesta xerrada que heu vist anava per aquí, ajustar les expectatives internes, de dintre del propi vestuari, de l'equip. Com es pot fer això? A part de la xerrada que heu vist, la forma de plantejar els objectius ens pot ajudar. Per exemple, quan el 2006 l'equip de Manresa al final es va aconseguir entrar a playoff, vam entrar en cinquè lloc de 8, per tant teníem el factor camp en contra, amb totes les eliminatòries. Aquell any es feien 5 partits de quarts de final, el millor de 5, 5 partits de semifinals, el millor de 5, i després una final amb els dos que ja estaven classificats per ACB, però es feia al final. Per tant, 11 partits possibles. Llavors, l'objectiu que vam formular públicament, internament, però també, és volem estar preparats per tenir opcions de poder competir els 11 partits. Volem estar preparats, aquí èmfasi en el procés, per tenir opcions de poder competir, èmfasi en el, no en el resultat final, sinó en el procés de cada partit, els 11 partits. O sigui, si fèiem 11 partits, és que ja estàvem classificats. Però també acceptàvem que l'eliminatòria podria ser a 5 partits, i per tant ser molt complicada. Volem estar preparats pels 11 partits. No sé si algú sap què va passar. Però a quarts de final vam guanyar 3-0, camp contrari, factor pista contrària. Semifinals vam guanyar 3-0 i la final vam guanyar 1-0. O sigui, vam jugar 7 partits. Però fixeu-vos, la forma de plantejar l'objectiu és molt important per després poder gestionar totes les expectatives de forma que t'ajudi a aconseguir un màxim rendiment. Va. I una altra cosa que podem fer, i amb això acabo ja, és gestionar les expectatives de l'entorn. En el vestidor has de tenir molt controlat. Has de fer reunions, heu vist com es planteja un objectiu, de forma que t'ajudi a controlar les expectatives. Heu vist un exemple de xerrada per entendre als jugadors què vol dir això de les expectatives. Però de cara enfora també és important. Penseu que el teu públic t'animarà o et xiularà, depèn de si també està educat ell amb l'expectativa correcta. Clar, si el teu públic et xiula, si el teu públic s'impacienta, si el teu públic s'enfada, segurament et pot condicionar els jugadors. I els jugadors llavors rendir pitjor. Per tant, dius, bueno, podem fer alguna cosa perquè el públic vagi amb la mateixa ona, amb la mateixa línia motivacional que els jugadors? Es pot fer. Llavors, el que fem nosaltres, primer, és que tots els missatges que surten a la premsa, per exemple, ara, el que fem, des que estem a l'ACB, l'objectiu nostre és aquest. Volem ser un dels 16 primers equips de la Lliga. A la Lliga n'hi ha 18, en baixen els últims dos. Però llavors, la forma de plantejar-ho no és volem salvar-nos, perquè llavors no implica que puguis ser ambiciós. En canvi, quan diem volem ser un dels primers 16 equips de la Lliga, aquí estem dient, bueno, està clar que som realistes i sabem que l'objectiu és, sobretot, mantenir-nos a la Lliga, però també volem ser ambiciosos. Llavors, totes les
tots els missatges externs, doncs també els traiem en aquest sentit. I després, en el públic nostre, tots els que venen a veure el nostre partit, se'ls hi dona un fulletó que escrivim cada setmana. Doncs en aquest fulletó el que fem és controlar les expectatives. El que fem és orientar els espectadors cap a quines expectatives han de tenir respecte d'aquest partit. Però ajustem les expectatives perquè després, quan passi una realitat que no sigui bona, quan hi hagin inconvenients en el partit, estiguin preparats per ajudar-nos en lloc de disposats a criticar-nos. Llavors, si ells ens ajuden, a nosaltres ens va millor. Llavors, un cop més, en lloc de criticar, és que el públic hauria d'estar amb nosaltres. Vols que el públic estigui amb tu? Vols que estigui en la mateixa línia motivacional que tu? Doncs fes alguna cosa. Llavors, fem aquest fulletó, que tots quan arriben se'ls hi dona, mentre fem la roda, doncs la gent se'l llegeix, i des de que fem això hem notat que no veiem cap dia que el públic ens respongui d'una forma que no esperem. Vull dir que, en certa manera, això ens ha ajudat. Molt bé, i acabem. Hem repassat aquests 6 punts, d'acord? Repassem. És fomentar el diàleg amb els jugadors per millorar la relació i construir confiança. Hem vist que primer és bo mirar de convèncer i després, si cal, exigir. Però fer-ho sense autoritarisme, fer-ho amb l'autoritat i sense autoritarisme. Hem vist que és bo comunicar sense jutjar. Sense jutjar. Per no activar el significat negatiu que pot tenir l'error. Sense jutjar. És a dir, comunicar per ajudar a que aquella persona faci allò correctament sense jutjar-lo. Hem vist com generar consciència a través dels aprenentatges. I construir confiança amb allò que hem après. Hem vist com podem orientar la motivació cap al procés i cap als aspectes interns que sí que podem controlar a través de la comunicació, dels vídeos, de les rodes de premsa, de les reunions amb els jugadors. I finalment hem vist com controlar les expectatives perquè ens ajudin a tenir un rendiment estable a la competició. Aquests 6 punts, jo veig, ajuda molt a tenir una estabilitat en el teu rendiment. Que aquesta estabilitat et permetrà guanyar o no guanyar, això ja depèn de moltes altres coses. El que està clar és que ens ajuden a donar el millor que podem demostrar a la pista o a la competició.